Doncs directament aterrat des de Solsona, molt de Solsona, amb dia de pluja que té més mèrit i que ve directament de la Model. En fi, és una dada que ens ha donat. Està tancada, no hi ha presos de moment, que us sapigueu. Albert Colell, bona vesprada. Molt bona nit a tots. Gràcies per estar amb nosaltres. És un plaer poder estar aquí. Té molt de mèrit que hagis vingut en dia de pluja i des d'una presó. I en un lloc indeterminat de Catalunya tenim el Pau Subirà. Pau, bona vesprada. Hola, bon vespre, què tal? Indeterminat, però segurament al Solsonès, Segurament. Bueno, no diguis, que quedi una mica el misteri. Doncs l'Albert Colell i el Pau Subirà, junt amb Marc Sagués, que també ens va visitar un dia aquí a l'estudi. Per ser el Marc té una veu de radiofonista. No hi podem fer res al seu costat nosaltres. El micro que estàs utilitzant tu és el que va utilitzar ell i el va cremar. El vam tenir que tirar al contenidor perquè va ser, Maria José, el va cremar amb la veu. Una cosa impressionant, la veu de Marc Sagués. Bueno, ja sabeu, tots tres fan aquest podcast, Els ulls de Clio, podcast sobre història que trobareu a 1001 plataformes i cada 2 setmanes posen les ulleres a les dioptries de la història. Aquest és el leitmotiv. Mola molt, busqueu-lo, el gaudireu segurament. Aquí al Camins ens visiten un cop al mes, em sap a poc, però bueno, és la disponibilitat que tenen amb la pestanya de Clio, la variant radiofònica del seu podcast. Per tant, avui estem a les vostres mans. Què desgranarem avui? Doncs, com que és l'últim programa abans no arriben les festes nadalenques, clar, venia una vegada més. Avui toca parlar de Nadal. I parlarem de que en el món occidental el 25 de desembre celebrem el Nadal per commemorar la nativitat de Jesús, i això pot portar a pensar que aquesta celebració de caràcter religiós tingui un origen merament lligat al cristianisme. Però la realitat no és aquesta. Els orígens de les festes de Nadal són diversos i alguns molt anteriors al naixement del cristianisme mateix. Amb la legalització del cristianisme per part del seu emperador romà Constantí, al segle IV després de Crist, el culte cristià es va anar propagant arreu del vell continent, adquirint i adaptant tradicions i festes paganes. Avui parlem, doncs, dels orígens de les nostres festes i aprofitarem que també tenim el Pau aquí, perquè ell, al nostre podcast, Els ulls de Clio, que aviat començarà segona temporada, és l'encarregat de fer un concurs per posar a prova els nostres coneixements. Això és música de concurs? Aviam, si ens vol dir alguna cosa el Pau sobre el concurs. Sí, doncs anem a fer una mica de concurs avui un altre cop, com veu fer ja l'altre dia que parlàveu de robatoris d'obres d'art. Per tant, Rafa, sembla que et tornarem a posar a prova amb unes quantes preguntes, llavors l'Albert ja ens anirà explicant la resposta. Dispareu. Som-hi. Doncs diu que els romans tenien una festa dedicada a un dels déus més importants, que no puc dir quin és perquè seria una pista molt gran, i que aquesta festa celebrava inicialment el dia 17 de desembre, però de fet acabarien augmentant aquests dies de festa fins a arribar al 5. Llavors et pregunto com es deia aquesta festa. Molt bé, vinga. Tenim 4 opcions: Neptunàlia, Bacanal, Saturnàlia o Festes de la Mare de Déu del Claus. A veure, coneixent els romans, Bacanal no em semblaria desencarrilat, però diré, és que la sé la resposta, però és Saturnàlia. Molt bé. És Saturnàlia, però us diré perquè la sé, no perquè jo sigui un tio llest, sinó perquè soc seguidor, gràcies Paula, soc seguidor de Sheldon Cooper. I Sheldon Cooper, a The Big Bang Theory, celebra Saturnàlia, no el Nadal, sinó Saturnàlia. Per tant, ho tinc al cap. I tu, doncs, també celebres Saturnàlia o no? No, jo en principi Nadal. Més tradicional. Sí. Doncs la resposta correcta sí que era Saturnàlia, i és que a l'antiguitat hi havia aquestes festes que semblaven una còpia una mica a les que tenim ara. Eren unes festes en honor al déu de l'agricultura, de les arts i de la vida civilitzada, Saturn, i que es van celebrar de manera oficial a Roma a partir del segle V abans de Crist. En un inici, la festa de Saturnàlia es celebrava el 17 de desembre, molt a prop del solstici d'hivern. Al cap d'uns anys, les festes es van anar allargant fins al 25 de desembre. És a dir, molts dies de festa. Aquí ja veiem l'enllaç. I aquesta festivitat d'origen rústic tenia lloc a prop de l'inici de l'hivern per celebrar que la feina del camp ja havia acabat. La celebració començava tallant una cinta de llana que subjectava el déu Saturn durant tot l'any perquè no abandonés la ciutat. Tot seguit es feia un sacrifici en el temple de Saturn del Fòrum i s'acabava la celebració amb un gran banquet obert a tothom. Paula Moreno, ha dit bé, no, tot? Perquè
perquè Paula estàs tu parlant i Paula està dient sí, així amb el cap, com si ella entengués algo del que estàs Experta dient. en festes i tradicions romanes. Moltíssim, sí. Fantàstic. Tenim una segona pregunta, crec. Anem per la segona. Va. Hem dit, com l'Albert ha dit, que les festes de Saturnàlia s'acabaven el dia 25 de desembre, Sí. Per tant, anem a parlar d'aquest dia. Tothom sap que relaten que celebrem la nativitat del Fill de Déu, però no sempre ha estat així. De fet, a la Bíblia no s'esmenta que Jesús nasqués en aquesta data, sinó que va ser una proposta del papa Juli I al segle IV després de Crist. Sí. Abans d'aquest canvi, quin dia se celebrava el Nadal? Aquesta... Opcions? Vale, aquesta ja us dic que Sheldon Cooper no fa cap referència. No t'ajudaràs, Sheldon Per tant, Cooper? no tinc ni idea. Endavant. Serien el 6 de gener, el 20 d'abril, el 31 de desembre i el 12 d'octubre. Bueno, és un salt al buit, diré 6 de gener, per dir alguna cosa. Fantàstic, fora. Ep, Quin doncs... que he encertat. Sí. La que no he encertat és Paula amb el efecte de so. Vaja. Tens un equip tècnic que se'n fot una mica de tu, sembla? Sí, ui, no ho saps bé, és un martiri. Ja et planyo. Per tant, he encertat. 6 de Has encertat, perquè abans el Nadal s'havia celebrat el 6 de gener, dia que a Egipte celebrava el naixement del sol. Vale. Però l'Església Catòlica va adoptar el 25 de desembre per fer coincidir el naixement de Jesús amb el naixement del déu Mitra, de la tradició persa. El que hem contat al principi, això d'anar agafant coses de diferents llocs. I també per fer-lo coincidir, també, com hem dit abans, amb el dia més festiu de les Saturnals romanes. De fet, encara a l'actualitat, l'Església d'Armènia, que és un tipus de catolicisme diferent, Sí. celebra el seu Nadal el 6 de gener. Molt bé. Doncs escolta, em sembla que tot encaixa fantàsticament i encara conservem aquesta data, la data dels Reis, el 6 de gener. Exacte. Que ara s'ha conservat una mica. Anem a per la tercera qüestió, va, que estic molt, molt interessat. Bé, doncs ara que acabem de desmuntar una cosa que semblava clara, no? Que és que Jesús va néixer el dia 25 de desembre, Doncs no ho sabem. dir-ne una altra. Vale. Anem a dir-ne una altra més grossa, que diu que és molt probable que Jesús no nasqués l'any 0. Això, de fet, diuen que seria un error de càlcul, Home. quan, bastants segles després, el papa Hormisdes I va demanar a Dionís l'Exigu que establís el primer any de l'era cristiana. I com que el naixement de Jesús es va calcular a posteriori, es va errar d'uns anys. Vale. No hi ha un consens en trobar una data exacta, per tant la pregunta la facilitem una mica, serà de dues respostes, Vale, millor. que són si Jesús va néixer abans o després de l'any 0. És a dir, Jesús va néixer abans de Crist o després de Crist, Rafa? Està bé. Ara està passant una cosa similar, si no recordo malament, amb els japonesos, és possible, que no saben quan... Sí, està No ho he passant... sentit. Sí, japonesos o vietnamites resulta que tenen 3 maneres de comptar l'edat i no se sap ben bé quina edat té ningú al Japó o al Vietnam. Ja ho esbrinarem perquè és interessant. Bueno, abans o després Però anem de a l'any 0. això. Sí, jo diria que abans de l'any 0. Home! Ho estic encertant Avui tot, estàs on Estic on fire, Rafa? És pura casualitat, no em feu cas. Doncs els historiadors que ho han estudiat diuen que hauria néixer més o menys entre el 5 o el 6 abans de Crist. Vale. Els evangelis de Mateu i de Lluc diuen que va néixer en temps del rei Herodes, que el rei Herodes va morir l'any 4 abans de Crist. No, Per tant, aquí ja interessant. començarien a encaixar les coses. Sí. Que va néixer a Betlem sí que hi hauria més o menys consens. El tema dels Reis d'Orient, però, no s'especifica ni que fossin 3 i en representacions antigues que podem trobar en esglésies o museus, podem apreciar que l'existència del rei negre no hi és, sinó que cadascun representa les 3 etapes de la vida: la joventut, l'edat adulta i la vellesa. I el tema de l'estel es discuteix si va haver algun fenomen astronòmic rellevant en aquella època, com per exemple una conjunció entre Júpiter i Saturn que fes una llum més intensa del compte. Sí, que tot té una explicació, tot té un sentit. Doncs encara tenim més preguntes. Som-hi. Pots cantar, pots cantar, Pau, si vols. Sí, Si te la saps, pots cantar. Pau fa bé, Segur. Va, continuem. Doncs això, diguem que un dels elements que no falta a cap casa, a part del tió i el pessebre, que després ja en anirem parlant, és l'arbre de Nadal. És una tradició que l'Església Catòlica va adoptar d'un altre poble i cultura al segle VII després de Crist. Molt bé. Aquesta cultura celebrava el solstici d'hivern i un culte als seus déus adornant un avet, un arbre de fulla perenne que simbolitzava la vida eterna i la prosperitat. L'arbre s'adornava amb fruits i elements de la natura.
Llavors, et pregunto a veure de quina cultura estaríem parlant. Vale. Quina cultura feia aquesta celebració? Dels ibers, dels egipcis, dels xinesos o dels pobles germànics? Clar, és que no poseu cap opció. O sigui, sempre l'opció trampa, volies aquí. L'opció que dius, aquesta és per exemple, si hagués posat el poble de Cuenca, doncs ja sé que aquesta no és, saps? Però no, en aquest cas són totes plausibles, com a mínim. Jo diré... Va, que avui estàs en ratxa, va. Confiem en tu. Jo diré els egipcis. Oh, Rafa, ens has fallat. No, però té una intrahistòria. M'ho ha xivat la Paula perquè res, jo hagués dit els ibers. I tampoc són els ibers? No, són els pobles germànics. Vaja, són els pobles germànics. Estava predestinat a patir en aquesta. I és que al segle VII després de Crist, quan Sant Bonifaci estava evangelitzant els territoris germànics, sembla que l'evangelitzador va tallar l'arbre sagrat dels autòctons i en el seu lloc hi va plantar un pi en honor a Déu i el va decorar amb pomes i espelmes. Les pomes simbolitzaven el pecat original d'Adam i Eva i les espelmes la llum de Jesús que il·lumina totes les persones. Al llarg dels segles aquests ornaments van passar a ser les boles i les llums de colors que avui en dia col·loquem amb altres elements decoratius als arbres de casa nostra. I que el Corte Inglés doncs, fa servir per encatussar-nos, bàsicament, perquè anem allà a deixar-nos els quartos. Tal qual. Ja està, molt bé. Doncs ara, per acabar, ja no farem preguntes, sinó que farem una subsecció. No ho has fet molt bé, 3 de 4, Rafa, estem molt orgullosos de tu. Això és un 7 i mig. I obrim una subsecció aquí dintre que es diu Dades pel Bruc Gros. Vale. Que la comença el Pau. Vinga. Així que endavant. La primera fa referència al pessebre i ens diu que la referència més antiga que en tenim és del 1223 a la vila de Greccio, a Itàlia, on es va fer un pessebre vivent instat per Sant Francesc d'Assís i en un moment de la missa de mitjanit el nen Jesús de fang va cobrar vida. No sé si vosaltres feu pessebre, si el nen Jesús us cobre vida. No, cobrar vida no. Jo faig pessebre, però aquí el pessebrista professional de la casa és Ignasi Miranda, que té fins i tot un riu, Ostres, jo sempre he envejat els pessebres que tenen riu, I em diuen que Pere Juventí Balcells també. Pere té riu i cascada, les dues coses. Això és la diferència entre un pessebre currat i un de normal, per sortir del pas. I un de merda, no, tampoc diria això. La meva dada pel Bruc Gros. El tió és una tradició d'arrels paganes sense cristianitzar, tenia la funció de propiciar l'abundància i la cohesió familiar al vell mig de l'hivern, i després es cremava. Ara sí que normalment el guardem d'un any per un altre, però abans es cremava perquè el foc simbolitzava la comunitat i la continuïtat de la família. Feia claror i allunyava els elements estranys. Fa 100 anys era un simple tronc sense cara ni barretina i et cagava o les postres o alguna mandarina o algun caramel. Les mandarines, sí, em sona això. I el vostre tió s'alimenta de mandarines o de peles de mandarines? No, el meu particularment és vegà i menja enciam, sobretot enciam. No, el meu s'alimentava de peles de mandarines. De peles? És veritat. Sí. Era com tirar-ho a l'orgànic, el meu tió. A mi m'assombra que doni alguna cosa perquè jo no li dono res, realment. El tenim allà, però no li fem massa cas. Fins que arriba el dia. Pau, encara tens una darrera dada, no? En tenim una altra, exacte. Aquesta m'agrada molt. Tornem a anar cap al pessebre i anem a la figura del caganer. Ja el posem, al pessebre. Diu que durant molt temps s'ha donat per bona l'explicació que el caganer és un vestigi supervivent d'antics cultes de la fertilitat de la terra, propiciadors d'abundor o de sort. Però hipòtesis més recents ens enfoquen la qüestió d'una altra manera i enfatitzen la dimensió lúdica i més carnavalesca del fenomen pessebrista. Es creu que és una mena d'invenció burlesca que es dona com a contrapartida a la representació oficial de la religió. Doncs aquestes són les dades que ens heu regalat. Sapigueu que aquí a la casa fem caganers i el que ho peta és el de Paula Moreno, que ve amb una taula de control en miniatura. Albert Colell, moltes gràcies per venir a visitar-nos. Vosaltres per convidar-me. Aquesta secció interessant, entretinguda, didàctica i profunda. Pau Subirà, moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Vinga, ens retrobem d'aquí un mes si tot va bé. Nosaltres que recollim.